Al maig de 2024 havia de conduir fins a Sanià i portava un mes escrivint la tesi doctoral i sabia que m'havia de posar a escriure novel·la. Així que li vaig escriure a una bona amiga, l'Anaïs Folguera, una experta en el món del podcast cultural, i li vaig demanar que em recomanés alguna cosa per escoltar al cotxe que em posés en un mood literari per escriure, per entrar dins del que em calia per escriure una novel·la. I em va passar, com que havíem parlat d'un poema de Gabriel Ferrater, em va passar un episodi sobre Gabriel Ferrater i l'experiència amorosa de Núria Perpinyà a l'Institut d'Humanitats. I així és com vaig descobrir l'arxiu de l'Institut d'Humanitats. Recordo gaudir aquest trajecte de cotxe i entrar amb el mood perfecte per escriure. Ho vaig posar fins i tot als diaris de la residència, en aquella residència literària. Estava content d'haver trobat un podcast que no es preocupava de ser, diguem-ne, un producte complet, rodó, que expliqués totes les vessants d'un autor i ho arrodonís, sinó que anava al gra. Estava preocupat per la qualitat del discurs, més que per la completud del producte final. Si mai heu de sentir parlar de literatura, si mai heu d'escoltar pensadors, jo us recomano que sigui així. He mirat de fer una selecció dels capítols del podcast que més m'han acompanyat al llarg d'aquest any i mig que fa que el conec. Els que més m'han obert camí, els que m'han donat idees més fèrtils. Algun d'ells, com el de la tragèdia, l'he escoltat mitja dotzena de vegades i sempre em retornen a les qüestions importants que ens fan escriure. És fàcil, quan entres al món de l'escriptura, però també de la cultura en general, centrar-te en detalls menors, perdre't en coses petites, la versemblança, la representació, la trama, la biografia dels autors. Els llibres són un artefacte poderosíssim, però molt complicat de mirar amb l'amplitud adequada. El més interessant que s'hi dirimeix, almenys això és el que jo sempre defenso, és el nivell ètic, el nivell moral. I jo he intentat fer aquesta selecció com si no em creguéssiu, com si quan dic això ningú em cregués i jo necessités 8 companys de debat, 8 aliats secrets que m'haguessin de donar suport en una defensa retòrica. Els capítols que presento tenen tots la literatura com a eix central, però s'hi aproximen d'una manera, bé, jo trobo moderna, és a dir, com a una empresa humana, gens ociosa, una cosa que realment ens atravessa. El problema de la tragèdia en la modernitat, el primer dels capítols que he escollit, Andreu Jaume ens recorda la distància que té el nostre món modern de subjectes i personatges amb la concepció tràgica de l'art, en el qual gairebé no hi havia aquesta idea de personatges, i alhora fins a quin punt en som hereus. A Atenes, retòrica i filosofia, Jordi Graupera ens recorda la relació problemàtica que sempre té l'artista i el filòsof amb la polis, amb la ciutat, amb l'ordre, no? La guerra de l'artista contra la seva societat, escriuria Baldwin 2 mil·lennis més tard, gairebé com si Sòcrates encara parlés per veu seva, és la guerra d'un amant, i la seva feina és mostrar-la a si mateixa. A Herois i dolents, nous vells mites de la masculinitat, Clara Serra ens alerta sobre les trampes d'aquesta figura tan cabdal a la literatura del subjecte modern, una ficció masculina, un autèntic personatge inventat sobre el qual s'ha bastit la novel·la i la cultura occidental. A Herzog, Gonzalo Torné ens il·lustra sobre la feina d'un escriptor absolutament consagrat a reflectir el seu temps, modern i frenètic, amb les eines que té a l'abast, formals, temàtiques. A Ferrater i l'experiència amorosa, Núria Perpinyà analitza poemes concrets amb precisió i ens il·lustra sobre la possibilitat de parlar de l'amor des d'una perspectiva heterosexual i feminista i plena d'autoironia i autoescarni, com són alguns dels poemes de Ferrater. A Detectives salvajes, Ignacio Echevarría ens explica com, a través d'una novel·la pretesament autobiogràfica com Los Detectives salvajes, es pot abordar literàriament un tema èticament tan profund com el de salvar l'esperit, retornar un temps que ens pertanyi i aconseguir dictar la pròpia vida, no? Reprendre'n el control. A Iris Murdoch, una ètica de l'atenció, Margarita Mauri ens parla de la vessant ètica de l'escriptora que, penso jo, més va entendre el lligam entre filosofia i literatura, Iris Murdoch, una filòsofa de renom que m'apassiona perquè va gairebé arraconar la seva professió per dedicar-se a l'art perquè el considerava millor camp per l'exploració moral que li interessava. A Incerta glòria, Maria Bohigas parla dels propòsits de l'escriptura, dels epígrafs com a pistes de la preocupació moral al centre d'allò que està fent l'escriptor i de com es pot fer filosofia a través dels personatges i la narrativa. I he afegit també un segon episodi sobre Murdoch, l'episodi introductori del cicle que se li va dedicar, perquè allí Andreu Jaume exposa amb molta precisió el pas de la filosofia a la novel·la, un pas amb el qual em sento bastant identificat, el pas del pensament a l'art, que és la pregunta que jo penso que penja sobre tots aquests episodis.
quina és la millor manera de respondre a les nostres preguntes ètiques, a través, diguem-ne, del discurs filosòfic o a través de l'art. L'ètica tracta d'allò que és bo, de les bones accions i dels bons caràcters, d'allò que trobem valuós en el nostre conduir-nos per la vida. En tots els capítols que comparteixo, les novel·les, les tragèdies, els textos, són senyals de canvis en la concepció d'allò bo. Tots ells, penso, estan enfilats per una mateixa i moderna inquietud, aquest desajust amb la realitat, amb el fet de la mort, que ens mou als humans a fer-nos preguntes, a fer art. És una meravella que aquestes conferències hagin existit i hagin interdialogat al llarg dels darrers anys a Barcelona. És veritablement una marca d'un temps privilegiat el fet que estiguin disponibles a la nostra butxaca per fer-nos més savis en qualsevol moment en un trajecte de cotxe, de transport públic. Escolteu.